La Silene diclinis és una planta endèmica valenciana que creix exclusivament a unes poques localitats de les comarques de la Costera, la Safor i la Vall d'Albaida. Es tracta de l'única espècie valenciana inclosa al Llibre Roig Mundial de la Flora Silvestre, editat l'any 1978, i per tant la primera a ser estudiada internacionalment. Els biòlegs Josep Oltra i Emili Laguna ens guiaran en el camí a la recerca de l'ull de perdiu. Bé, avui estem caminant pel terme de Quatretonda, en concret, a esta microreserva de flora del Pla de Mora, que és molt important. Sí, és una de les microreserves més rellevants de tota la xarxa. De fet, és la que té més espècies, més de 250, en una superfície molt menuda, que no arriba a 6 hectàrees, i sobretot perquè té una planta més rellevant encara. És la que diguem l'esclafidora rosa, ull de perdiu, que té el nom científic és Silene diclinis. És un endemisme exclusiu valencià d'aquestes comarques del sud de València i té així la que coneguem com a millor població mundial. Molt bé, doncs ja estem arribant a la zona on podem trobar-la amb més abundància. Mira, així la tenim precisament. Emili, quines són les característiques, els trets, que ens indiquen que estem front a un exemplar de Silene diclinis, d'ull de perdiu? És una planta molt peculiar perquè, per començar, és una espècie dioica, és a dir, que hi ha pur mascles i femelles. Es noten bé el car de les femelles per la formació del fruit. La flor és molt cridanera, d'un color rosa molt intens, i això, unit a la forma de la planta, que és en forma de coixinet, pues la fa pràcticament inconfundible. I a més es tracta d'un tresor vegetal purament valencià, és un endemisme. És un endemisme absolut valencià de les comarques del sud de la província de València, preferentment just on se reuneixen el que són la comarca de la Costera, la Safor i la Vall d'Albaida, i en principi és una planta que no s'ha trobat en cap altre lloc al món. Hi ha alguna referència antiga al nord d'Alacant, però que no s'ha retrobat. I a quin tipus de terrenys podem trobar-la? És a dir, quin és l'hàbitat ideal? Bé, l'hàbitat ideal són bé bancals o bé abandonats o clarianes forestals, és a dir, buits dins de la massa forestal, perquè és una planta que no suporta bé l'ombra d'altres espècies. Necessita que estiga, que la vegetació estiga escampada, estiga oberta, i sobretot si el terreny pues, té prou de sorra, d'arena, de manera que està indicant-nos el pH de la terra no és elevat. Josep, i segons els resultats obtinguts en els censos que feu a aquesta planta, quina és la situació de les poblacions? Augmenten, disminueixen? Poden haver aproximadament uns 2.000 exemplars d'aquesta planta. Això són les xifres que hem pogut obtindre aquests anys. I concretament és una cosa curiosa que la microreserva del Pla de Mora, on estem, té aproximadament un 50% de tota la població dels 2.000 exemplars. Suposo que ha de fer front a amenaces relacionades amb l'acció antròpica, la mà humana, però també altres naturals. Efectivament, són diverses les amenaces que hem pogut detectar per a aquesta espècie. La part antròpica, sí, com que vol llocs oberts, vores de vies de comunicació, qualsevol efecte que tinga, no sé, restaurant un camí o desbrossant els manteniments que es fan de les vessars de les vores dels camins. Els darrers anys hem comprovat també que alguns exemplars van caient pel tema de la sequera. I concretament, al lloc on estem, també hem vist que l'efecte del porc senglar, removent, furgant en terra, buscant el seu aliment, encara que no busca la planta, però de forma, diguem-ne, com a danys col·laterals, pot afectar alguna planta també.